Hola, benvinguts i benvingudes a Vallès, un programa que respon a la voluntat de Canal Terrassa d'estar molt amatents a l'actualitat de la nostra comarca. És per això que, amb caràcter mensual, convidem l'alcalde o l'alcaldessa d'algun dels municipis que en formen part per tal de conèixer una mica més de prop la seva realitat. Avui és el torn de Barberà del Vallès. És per això que ens acompanya la senyora Anna del Frago, que n'és l'alcaldessa. Senyora del Frago, gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me. Si us sembla, anem a veure un reportatge que ens acostarà una mica més a la realitat de Barberà. Amb 8,3 quilòmetres quadrats, Barberà del Vallès és el quart municipi més petit de la comarca en extensió, però el vuitè més poblat, amb vora 32.500 habitants. Limita amb Sabadell, Santa Perpètua, Ripollet, Montcada, Cerdanyola i Badia, i per fora de la trama urbana hi passa el riu Ripoll. Als anys 60, Barberà va ser un de tants municipis receptors de l'onada migratòria procedent del sud d'Espanya. En 25 anys, la població es va multiplicar per 10. Dels 2.300 habitants de 1960, als 8.400 de 1970 i als 30.000 de 1985. L'edifici més antic del municipi és l'església romànica del segle XI. Hi havia unes pintures romàniques que van ser parcialment esborrades el 1936 arran de la guerra amb l'incendi i saqueig a l'església. Més tard han estat restaurades. L'altra església destacada és a la plaça de la Vila. És l'església parroquial de l'Assumpció, inaugurada el 1951 i coneguda com la Nova. A la plaça i de la mateixa època, l'Ajuntament amb una arquitectura que recorda els masos residencials del segle XIX. I a pocs metres, el Mercat Municipal 11 de setembre, de nova construcció i epicentre de l'activitat barberenca. La gran zona verda de Barberà és el Parc Central del Vallès, un espai de 30 hectàrees compartit amb Sabadell. Els espais verds es complementen amb el Parc Europa, el Parc de Can Amiguet i el Parc d'en Gorgs. Aquí hi ha la Torre d'en Gorgs, documentada del segle X i considerat l'edifici més antic de Barberà. Avui Barberà és una ciutat eminentment industrial gràcies a la seva connectivitat directa amb les autopistes AP7 i C58. Té una gran zona de polígons al límit amb Ripollet i Santa Perpètua, però sobretot concentrada a la dreta del riu Ripoll. Després dels aiguats del 1962 i amb l'onada migratòria, l'agricultura es va començar a substituir primer pel sector tèxtil i amb la crisi d'aquest pel sector serveis, destacant el sector farmacèutic i l'informàtic. Les eleccions municipals del 2011 les va guanyar el PSC amb 9 regidors. Completen el consistori la Plataforma Ciutadana per Barberà i el Partit Popular, amb 4 regidors cadascun, i Convergència i Unió i Iniciativa, amb 2. Els socialistes governen amb CiU i Anna del Frago és l'alcaldessa de Barberà per segon mandat consecutiu. Senyora del Frago, Barberà és una ciutat amb empenta, amb personalitat. Tanmateix, té molt properes tant Sabadell com Terrassa com Barcelona. Això, a la pràctica, és una oportunitat perquè aquestes ciutats poden funcionar com a esquer, o és un hàndicap amb la mesura que poden fagocitar d'alguna manera les energies i les idees de Barberà? No, jo crec que és una oportunitat i que sempre les ciutats hem de mantenir la nostra identitat, la nostra identificació, però que hem de ser complementàries, i el fet de que nosaltres estem tan a la vora de Sabadell com de Terrassa, el mateix fet de que la nostra comarca tingui dues ciutats tan potents com Terrassa i com Sabadell i estem a la vora de Barcelona, el que ens obre són diferents oportunitats culturals, econòmiques, de progrés. Per tant, els nostres programes i projectes els participem moltíssim, tant en Terrassa com en Sabadell com en Barcelona. A vegades aquest tipus de ciutats d'aquesta mida i situades a prop d'altres grans poblacions tenen una mica el risc de convertir-se en ciutats dormitoris. Vosaltres heu conjurat definitivament aquest risc? No tenim ni molt menys aquesta sensació ni evidència. Ara, quan mirava el reportatge que heu fet per les pantalles, deia, ostres, que bonic, no?, que surt Barberà, les places, les viles, al carrer. La nostra ciutat està fortament arrelada amb el teixit associatiu i social. Som més de 90 entitats culturals, esportives. Estem parlant d'una població de 33.000 habitants, aproximadament, ja arribem, però amb moltíssima vida i moltíssima empenta des de l'àmbit cultural. Justament començàvem una mostra de teatre amateur fins a l'àmbit associatiu, torno a dir reivindicatiu, associatiu. Per tant, hi ha vida. Hi ha vida, i vida que va més enllà de les tardes nits, sinó des de les 7 del matí o les 5 del matí, que les empreses comencen a funcionar, fins ben tancada la nit.
En aquests moments hi ha damunt la taula dues reformes de l'administració local, la que prové de l'Estat, la Llei de Sostenibilitat i Racionalització de l'Administració Local, i la Llei de Governs Locals de la Generalitat. A grans trets, quina valoració faria d'aquests dos textos? A grans trets, cap valoració positiva, de moment. La reforma de l'administració local que proposa el govern de l'Estat és una reforma no consensuada, amb la qual tota la resta de partits que no és el partit que proposa, en aquest cas el Partit Popular, estem en contra. Pensem que no resol ni de bon termini les necessitats de les administracions públiques locals, ens retalla competències, ens diu allò que no podem fer i com se li acut amb algú en el segle XXI que el seu ajuntament no tingui competències amb els programes de benestar social, amb l'ajut a domicili, amb els programes d'habitatge, amb els programes d'educació, és que no... No està a l'alçada de la societat que estem vivint. I per una altra banda, la Llei de Governs Locals, que està en una fase inicial, tot i que ja ha entrat en el tràmit parlamentari, de moment tampoc no sembla resoldre qüestions tan importants com el finançament municipal. Jo he de dir que el govern de l'Estat va fixar aquesta llei, entre altres coses, perquè el dèficit del conjunt de l'Estat espanyol baixés. I he de dir, ho diem, als 8.000 i pico municipis de l'Estat espanyol, que el dèficit dels ajuntaments és un 3,5% del total. Per tant, no som els ajuntaments qui generem això. I la por que tenim, que per una altra banda es va concretant cada dia, és que sota els criteris de rendibilitat social i econòmica, sobretot econòmica, s'estiguin laminant drets democràtics i tornem a situacions que fa 30 anys ja les teníem superades. Pel que respecta a Catalunya, esperem que aquesta llei de governs locals tingui i s'acceptin el màxim d'al·legacions i d'esmenes que la resta de partits hem proposat perquè pugui donar resposta als reptes que el municipalisme tenim. Un dels aspectes més controvertits d'aquesta llei catalana de governs locals és aquesta possible segregació de Barberà i d'altres municipis de la comarca, com ara Badia, Cerdanyola, Montcada, Ripollet, Castellbisbal. Es segregarien del Vallès Occidental per passar a formar part d'una única comarca de caràcter metropolità. Tinc entès que el territori està bastant en contra d'aquesta mesura. Nosaltres crec que som 7 municipis que formem part de l'àrea metropolitana de Barcelona i que pertanyem alhora a la comarca del Vallès Occidental. Ens sentim tan còmodes en un àmbit com en un altre. Jo crec que la llei de governs locals i la reforma territorial i administrativa que ha de proposar ha de ser quines són les funcions d'aquests consells comarcals i bàsicament ha de ser la de mancomunar serveis. Això en cap cas vol dir perdre identitat vallesana ni molt menys. Els 7 municipis són vallesans i de cap manera vol dir no participar de tota la projecció i de totes les sinergies que genera l'àrea metropolitana de Barcelona, com és el nostre cas. Barberà ha estat sempre una localitat de gran tradició industrial. Als anys 60 es van construir polígons importants, veu patir una forta reconversió als anys 80. Hi ha hagut moments de tot, com és lògic. En aquests moments, com esteu vivint aquesta crisi pertinaç que estem travessant? Quants aturats hi ha a Barberà? Doncs mireu, el nostre percentatge d'atur està amb el 17,5%. Aproximadament l'atur registrat són 3.150 persones. Jo diria que en els darrers 2 anys, si fa o no fa, hem anat pujant i baixant, sempre lligat a l'estacionalitat de les ofertes de treball. No? La nostra ciutat, tu deies, és una ciutat industrial, és una ciutat amb uns polígons molt ben ubicats, geogràficament amb una posició estratègica que ha permès que hi hagi una implantació molt important d'empreses, a hores d'ara més de 1.250, entre les quals n'hi ha com al voltant de 10 multinacionals, 50 grans empreses i després pimes. I no només de serveis, sinó de producció industrial del sector químic, del sector de la pell, de laboratoris. Per tant, per nosaltres, per l'Ajuntament, sempre ha estat objecte d'un tractament diferenciat al progrés socioeconòmic de la ciutat. I hem tingut i tenim diferents programes per continuar recolzant. És cert que en aquests moments el nostre objectiu, com el de tots, és la creació d'ocupació. I no hi ha entrevista amb empresa, no hi ha reunió, no hi ha contacte. Divendres passat, per exemple, en tenia una reunió amb una de les grans empreses de la ciutat amb la qual no demanem la creació de llocs de treball. Elles estan passant un moment complicat també, pensem,
pel que ens diuen, que en aquests moments sembla que s'estiguin redreçant alguns camins. Enmig d'aquesta situació, de tant en tant hi ha bones notícies, com aquell anunci que va fer Novartis d'invertir 60 milions d'euros en la seva planta de Barberà. Com està tot el tema aquest? Bé, tira cap endavant. Quan parlava de multinacionals, parlava d'aquesta i d'unes altres. Les multinacionals, com tots, s'han de competir entre elles i en diferents països, amb realitats econòmiques diferents, amb convenis laborals diferents, etcètera, etcètera. Novartis va fer una aposta ja fa anys per Barberà i ha continuat mantenint-se amb aquesta aposta i, per tant, genera llocs de treball importantíssims. Vosaltres sou sensibles a aquesta situació complicada que genera la crisi. Una de les cares més dramàtiques de tot plegat són els desnonaments. Heu habilitat alguns mecanismes per tal de parar una mica el cop, d'ajudar aquestes famílies que estan en risc imminent de ser desnonades, no? Aquestes prestacions econòmiques d'urgència. Ens pot explicar una mica en què consisteix aquest mecanisme? Nosaltres, com la resta de municipis, el que hem intentat és, a través de l'Oficina Local de l'Habitatge, primer que hi hagi una interlocució clara i concreta i que hi hagi un coneixement de les realitats que arriben. Fins ara arribaven ja situacions molt crítiques amb la qual cosa els mitjans que podien posar a l'abast eren ja mitjans que anaven en una segona fase. En aquests moments hem habilitat establir bonificacions perquè les persones i les famílies desnonades no hagin de pagar les plusvàlues. Tenim tot un paquet de bonificacions respecte al pagament de l'IBI. Per exemple, les famílies que no puguin tindran una rebaixa i una bonificació entre el 20 i el 30% de l'IBI del proper any, a banda de tots els ajuts de caire social, a banda de tots els temes de mediació i exigència amb les entitats financeres, en el cas que tinguin habitatges buits a Barberà, de la mateixa manera que participem dels convenis de col·laboració amb els jutjats i amb els tribunals per tal de conèixer amb anticipació quan es produiran els desnonaments, sigui per hipoteca o casos de dació en pagament, o sigui per lloguer, per poder actuar i buscar amb la recerca d'aquest habitatge. Treballem molt directament amb Càritas, així com amb tots els estaments, i, per suposat, la comunicació i les reunions en la plataforma d'afectats en la hipoteca són constants, tant des de la regidoria d'habitatge com des de la regidoria de benestar social. Realitat que compartim amb Terrassa perquè som coneixedors dels programes que aquesta ciutat està posant en marxa i fa molt temps també que lluita pel mateix. De fet, és que moltes vegades els ajuntaments constitueixen una primera trinxera, no?, on acudeix el ciutadà quan hi ha problemes. No? I és normal. I si ens deixen, volem continuar sent-ho per molt temps. Perquè per poder resoldre el problema que sigui, la situació que sigui, el coneixement directe i proper és el més important. D'aquí la importància del perill tan gran de que aquesta llei de sostenibilitat i regionalització de l'administració pública ens pugui deixar sense competències per poder actuar amb el suport dels nostres veïns i veïnes. Vosaltres heu denunciat amb freqüència els suposats incompliments de la Generalitat amb l'Ajuntament de Barberà. Quins serien els més flagrants? Jo crec que és una situació generalitzada arreu de Catalunya. I l'incompliment respecte als termes econòmics, doncs el deute que la Generalitat manté amb quasi bé molts municipis de tota Catalunya és important. Clar, la mida dels municipis també fa molt. Hi ha ajuntaments petits que la cartera de serveis o les obres o els serveis que ofereix són molt més menuts, i hi ha ajuntaments grans o molt grans que, tot i que ofereixen més, es dilueix i tenen més mecanismes per poder suportar-ho. Com ens trobem? I ara faré de portaveu dels municipis mitjans de Catalunya, dels que estem entre 30 i 60. Doncs les nostres situacions són més complicades perquè oferim i treballem per un munt de programes, des d'escoles bressol, escoles de música, temes d'habitatge, temes de benestar social, temes de formació i ocupació, que són nuclears amb les nostres polítiques i amb el nostre dia a dia, i les possibilitats que tenim econòmiques de refer-nos quan hi ha impagaments són molt menors. Per tant, jo enarbolo una bandera avui per tots els municipis mitjans, que estem fent uns esforços molt importants. Però sovint, des d'ajuntaments, sobretot governats pel PSC, es critica la Generalitat per aquests incompliments. Però no sé fins a quin punt es pot donar la culpa del que està travessant la Generalitat a l'actual govern. Des de Convergència i Unió diuen, home, les finances de la Generalitat realment estan molt malament, però per dos factors. Per un cantó, pel deficient finançament que té Catalunya, que l'aboca aquest dèficit fiscal, i d'altra banda parla, ells diuen, dolenta gestió dels governs tripartits que van triplicar el deute. Jo puc entrar, naturalment, a rebatre aquestes respostes, però crec que no és el missatge important que hem de donar en aquest moment.
Jo només dic que estem en aquests moments a Catalunya amb l'aprovació d'un pressupost pel país que després de 2 anys està en tràmit parlamentari. Els ajuntaments durant aquests 2 anys hem executat i hem aprovat pressupostos municipals perquè ho hem hagut de fer. Per tant, vull que la ciutadania sigui molt conscient de que la cohesió social de Catalunya s'ha suportat i s'està suportant molt, moltíssim, pels municipis. Governi qui governi, no és una qüestió de partits, eh? Jo no voldria entrar perquè crec que no és l'àmbit. Però els municipis, governi qui governi, sí que estem al peu del canó i estem aprovant pressupostos independentment de que la Generalitat ens pagui o no ens pagui, que seria el mateix cas que diu la Generalitat de Catalunya. Escolti, si el municipi de Barberà del Vallès hi ha deutes importants que ronden els 4 milions d'euros, la ciutat ha hagut d'assumir-ho i ha hagut de treballar sense aquests diners. I ha aprovat pressupostos. No és el cas d'altres governs i el compromís i la responsabilitat de governar implica prioritzar i decidir. Per tant, nosaltres som lleials, faltaria més, com a administració local, al govern de la Generalitat de Catalunya, però també tenim el dret a exigir i a dir quines coses no ens semblen bé. Jo he de dir que al llarg d'aquest temps hi ha departaments i departaments, hi ha sensibilitats i sensibilitats, hi ha hagut programes importants pels veïns de la meva ciutat que he reclamat i hem reclamat que es paguessin i que es dotessin i finalment s'ha aconseguit, la qual cosa ho he de dir també. I hi ha uns altres, com algun que sortirà d'inversions d'obres que són nuclears, amb els quals no s'ha fet cap cas. Tot sovint doncs, el que es diu és que hem de controlar el deute, estem en un moment en el que aquesta sembla que és una premissa important. El deute que té Barberà del Vallès en aquests moments, si no vaig errat, és d'uns 826 euros per habitant, una mica per sobre de la mitjana catalana. Estan molt tensionades les finances del vostre ajuntament? No, en principi no. Nosaltres estem per sota de la ràtio d'endeutament. Estem per sota d'un 70%. És cert que amb els darrers, en l'anterior legislatura, vam fer una aposta molt important per inversions que calien a la ciutat. Ja estic parlant des de les 6 escoles bressol que tenim, som 33.000 habitants i ofertem aproximadament unes 300 places d'escoles bressol. Clar, després, quan un altre govern incompleix, doncs passa el que passa, no? Vam fer també equipaments esportius necessaris perquè portaven un endarreriment, equipaments vials, equipaments culturals i, per tant, aquesta inversió feta durant els anys de l'anterior legislatura, lògicament, ha de tenir els seus períodes d'amortització. Malgrat això, torno a repetir, la ràtio d'endeutament està per sota del 70% i ens permet afrontar la realitat del dia a dia en pagaments com pertoca, amb els terminis que n'hi ha, tenir la liquiditat necessària i estar preocupats pel futur, en tant que projectes de futur que necessiten de la inversió pública o privada doncs s'han d'acabar de concretar, però no provoca unes tensions especials. Canviem una mica de tema. La dotació actual de Mossos d'Esquadra que corresponen a Barberà és l'adequada? Jo crec que cap alcalde podem dir mai que sigui l'adequada. Sempre en volem més, no? Per tant, tenint en compte que la comissaria dels Mossos d'Esquadra no és només per Barberà, sinó és per Badia, del Vallès i per Barberà. Per tant, som els 34.000 habitants, ciutadans, perdó, de Barberà del Vallès, més els 14.500 de Badia, que el conjunt ja és més gran. Jo no puc deixar passar l'oportunitat sense dir que no, que necessitem més recursos i necessitem més dotacions de Mossos d'Esquadra, tot i que el treball i la col·laboració amb la policia local de Barberà nostra és magnífic i així es demostra en el dia a dia. Però també tenim molta zona industrial que pateix unes determinades conseqüències de la crisi tant de dia com de nit i valdria la pena que aquesta demanda fos efectiva el més aviat possible. Vosaltres heu fet un esforç econòmic important per a la millora hidràulica del torrent dels Gorgs. És un esforç compartit, crec que amb Badia i amb Sabadell. Per què és tan important aquesta obra? Senzillament perquè aquesta és una obra, és un col·lector que té uns quants anys, més de 20 anys, 25 anys, que no dona la cobertura necessària que es necessita, que ara mateix cal a Barberà del Vallès i que ve perquè recull aigües tant de la zona de Sabadell, amb la qual cosa la població ha crescut i vol dir que aquest col·lector entra en càrrega quan es produeixen pluges d'una intensitat gran i provoca la inundació de gran part d'un barri de la nostra ciutat, afectant a més de 1.000 ciutadans i ciutadanes amb les seves cases. Aquesta ha estat una obra complicada, complexa, amb la seva definició
no només perquè passa persones molt sensibles, sinó per la complexitat de les administracions que hem de dir alguna cosa. Quan ja ho teníem tot a punt, pactant i treballat i dotat econòmicament tant amb l'Agència Catalana de l'Aigua com amb l'Ajuntament de Sabadell com l'Ajuntament de Barberà, perquè va dir que col·labora administrativament però no econòmicament, doncs al mes de juny l'Agència Catalana de l'Aigua va decidir que no era de la seva competència. O sigui, en lloc de dir no tenim prou recursos, va dir que no era de la seva competència, cosa estranya que ja vaig manifestar tant al director de l'Agència Catalana de l'Aigua com sobretot al meu enuig al conseller de Territori i Sostenibilitat, perquè això no és de rebut. Per bé que aquesta situació no es perllongui amb el temps, l'Ajuntament de Barberà vam decidir fer un altre esforç més allà on no compleixen altres administracions i posar la part que correspon a l'Agència Catalana de l'Aigua. Per tant, estem assumint més del 50% del cost d'aquesta obra. Administrativament ja està signat el conveni, per tant, esperem que en els propers dies ja es pugui licitar l'obra i, per una altra banda, l'Ajuntament de Barberà, lògicament, farem totes aquelles accions legals que creiem oportuna contra l'Agència Catalana de l'Aigua. També discrepeu de l'Agència Catalana de l'Aigua pel que fa al manteniment de la llera del riu Ripoll, no? És un problema de recursos? És un problema de definició de qui respon a aquesta responsabilitat? A mi em perdonaran, crec que és un problema de recursos, òbviament, però amb l'escassetat de recursos crec que els pocs que podem tenir hem de sumar per fer-ho millor i per rescatar i solventar tots aquells temes com aquest que acabes de dir, de la recuperació de la llera del riu Ripoll, que són importants. Però jo crec que en aquests moments, a banda de les turbulències que l'ACA hagi pogut passar, hi ha un problema de formes també. I hi ha un problema de corresponsabilitat amb el govern de les ciutats. Molts municipis ens estem trobant amb unes formes, no només amb l'àmbit de l'ACA, podríem parlar dels àmbits d'ensenyament, podríem parlar d'altres àmbits amb el qual et trobes les coses signades amb un paper o amb un titular de premsa, amb un diari. No manca, no de tothom, però sí amb alguns àmbits, entendre que els governs locals tenim una corresponsabilitat molt important i les formes ajuden a que això sigui així. Per tant, jo faig un crit també a que tothom que tenim la responsabilitat de prendre decisions i de governar, pensem i comptem amb la resta d'interlocutors. Ens queda un minut i mig de programa que voldríem aprofitar per fer-li una darrera pregunta. Una notícia recent, s'ha desconvocat la vaga que hi havia i que amenaçava doncs, tot el servei de neteja i de recollida d'escombraries. I l'OGT valora molt positivament el paper de mitjancer que ha fet l'Ajuntament. Aquesta és una línia a seguir? És que mai ha estat d'una altra manera i mai serà d'una altra manera. Per començar, que aquesta vaga no era del servei de neteja, sinó únicament obeïa al canvi en horaris i en algunes condicions amb la recollida d'escombraries. I diguem-ne que afectava a tres persones de tota l'empresa, no estem parlant ni molt menys d'una afectació global. Tot això ja s'havia treballat, però bueno, òbviament l'empresa concessionària i els treballadors tenien algun punt de desencontre. La nostra voluntat, no durant aquests dies, sinó anteriorment, sempre ha estat de treballar amb els representants del comitè d'empresa, amb les quals, no aquesta setmana passada, sinó l'anterior particularment, ja vaig tenir una reunió amb ells, i parlar també i treballar amb l'empresa perquè tot es resolgui per bé dels treballadors i per bé de la ciutat. Doncs molt bé, senyora Anna del Frago, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per fer-nos aquestes pinzellades de Barberà, una ciutat que tenim molt a prop i que sovint no coneixem prou bé. Gràcies. Doncs gràcies a vosaltres, us convido a visitar-nos i veureu com la ciutat és viva i dinàmica i sobretot els seus ciutadans en tenim moltes ganes de continuar sent-ho. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. I a vostès també, gràcies per la seva atenció. Fins una altra. Molt bé.